que la mobilitat urbana està experimentant un canvi, salta a la vista. Com salta a la vista aquest Silence S01 que avui tenim entre les mans. Un scooter 100% elèctric, zero emissions, que supera moltes expectatives. I és que dinàmicament funciona com qualsevol scooter normal, però sense cap tipus de so ni remorositat, amb unes recuperacions notables i una velocitat màxima de 100 km/h. Estèticament, l'S01 té unes línies força convencionals, però amb tocs dinàmics i zones amb esferes interessants, amb un seient espaiós i una plataforma plana on poder portar objectes de petites dimensions. A més, els materials són correctes i la pantalla digital ens informa de tots els paràmetres necessaris de la moto. A nivell de conducció, aquest Silence esgrimeix unes prestacions similars a un scooter de 125 cm3, amb una autonomia de 100 km en funció del mode de conducció que triem i el gas que li donem, accelera de 0 a 100 en 3,8 segons i la càrrega de la bateria realitza en unes 6 hores, podent transportar-la amb el sistema de rodetes incorporades sota seu. Suau, silenciós, dinàmic i esportiu. Així ens ha semblat aquest pràctic S01, un model replet de detalls com l'enginy de la bateria extraïble amb carretó, l'app específica per augmentar la connectivitat i l'espai de càrrega sota el seient en un model 100% elèctric. I està clar que el Silence S01 és una opció claríssima per qui vulgui apuntar-se a assentar les bases de la nova mobilitat sostenible en ambients urbans.